Bàsicament és un tema que fa referència al barri de Montolivet o Sant Pere Màrtir. Cal recordar que aquest barri es va construir nou a l'any 1950 i va significar una gran millora urbanística per a la ciutat d'Olot, ja que es va dissenyar amb molta cura per respectar les corbes de nivell i el paisatge de la muntanya del volcà. Diferents arquitectes ho han valorat molt positivament tot el disseny d'aquest barri. En el propi barri també es van construir més de 20 tipologies de cases diferents d'una forma molt sostenible, utilitzant molt la greda com a element singular i també com a material que és més càlid, i en aquells moments molts olotins que vivien al barri vell varen poder desplaçar-se a viure a Sant Pere Màrtir i millorar notablement la seva qualitat de vida. Malgrat tot, els anys passen i el progrés avança i el barri es va dissenyar pensant en les persones, i ara es veu envaït pels cotxes que no caben als carrers ni als garatges de les cases que es van fer en aquells moments perquè eren cotxes petits. El Pla General d'Olot, aprovat per la Comissió d'Urbanisme l'any 2003, va intentar establir una zona d'aparcaments a la part alta del barri, però amb un informe desfavorable de la Junta del Parc de la Zona Volcànica de la Garrotxa, doncs es va impedir aquesta construcció d'aquest pàrquing, per tant es va quedar pendent. Segurament que cal estudiar en profunditat quines són les millores que calen fer en el barri per trobar el punt just de convivència entre les persones i els cotxes. Possiblement la construcció de carrers sense voreres amb un sol nivell, acumular les zones més ajardinades, acumular zones on hi hagi més possibilitat d'aparcament, etc., podrien ser possibles solucions. Una possible aportació per solucionar una part del problema seria construir aparcaments soterrats a l'antic solar de l'empresa d'Alsamora, que limita amb el carrer Pau del Glaç i la Ronda Montolivet. Algun ascensor que connectés directament amb la Ronda Montolivet, i d'aquesta forma els veïns interessats d'una part del barri podrien disposar d'un aparcament soterrat i proper a les vivendes. Donat totes aquestes introduccions o aquests arguments, demanem al ple que adopti els següents acords: que s'encarregui un estudi per definir la possibilitat tècnica de construir aquests aparcaments, que s'iniciïn unes converses, lògicament, amb l'associació de veïns del barri de Montolivet i els veïns del barri, per veure si el projecte és viable i, per tant, també si ells volen tenir places d'aparcament. I que si hi ha una demanda real, s'estudi la forma legal per tal que l'empresa promotora construeixi aquests aparcaments. Per tant, aquest seria una mica la reflexió. Això ho fem en aquests moments perquè sembla que hi ha converses ja d'aquesta empresa constructora o promotora amb l'Ajuntament, doncs, per tant, seria el moment idoni perquè això pogués tirar endavant. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Senyor García, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Dir que votarem favorablement aquesta moció. De totes maneres, faríem només un parell d'observacions. Una, que estaria bé, en cas que sigui aprovada i estigui endavant, també analitzar el cost econòmic que suposaria aquests aparcaments, perquè la gent prendrà decisió si ho vol fer o no en funció del seu cost. Per tant, aquest aspecte també és molt important. I un segon aspecte és l'Ajuntament ja té un estudi d'intre sobre la mobilitat a Montolivet. Algunes de les propostes van en línia del que vostè deia, d'alguns carrers d'un sol, diguéssim, nivell, per dir-ho així, i bastantes d'altres. Vull dir que, en tot cas, aprofitaria aquesta moció per reivindicar que l'equip de govern implementi totes les mesures que allà es proposen, que van molt més enllà inclús dels aparcaments dels cotxes. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyora Anna Descals. Bé, nosaltres com a CUP, sí, clar, veient la moció i després hem recuperat també aquest estudi tècnic de seguretat viària de pacificació del barri de Montolivet, que és el 2016, que en principi el senyor Josep Guix estava en el govern, i per tant no entenem gaire la moció en el sentit que vagi tan directe a fer un estudi d'un pàrquing. Bé, dit això, l'estudi diu clarament que l'estudi del 2016, per tant és molt actual perquè estem al 2018. Les voreres diu que no compleixen la normativa d'accessibilitat de Catalunya i per tant s'han de fer d'un sol nivell, diu aquest estudi. Diu que els passos de vianants, el 10% són practicables i la resta no compleixen la normativa d'accessibilitat. També surt que hi ha moltes escales, això ho sabem, i que es veu que n'hi ha moltes. Per tant, que també s'ha de fer alguna altra cosa, alguna altra actuació. Diu clarament, i es remet a l'estudi diagnòstic del PUMS, que no es detecta dèficit d'estacionament, ja que el 79,5% dels vehicles disposen de plaça fora de calçada. Això diu l'estudi. I proposa fer una zona 20,
per pacificar el trànsit, que ara em sembla que hi ha zona 30, per tant fer zona 20, paviment únic, arreglar els passos de vianant seguint la normativa i millorar la senyalització. I tot això pressupostat per 124.000 euros, que, perdoneu, es pot assumir i podria entrar en el pressupost del 2019, perquè es podria assumir per l'Ajuntament, ja que mirem amb altres coses, vull dir que això es podria assumir. Per tant, ens abstindrem perquè pensem que està bé que surti el tema de Montolivet aquí sobre la taula i ha servit perquè ens puguem haver mirat aquest informe i perquè surti tot això aquí i per tant ens abstenim, però que quan, no? Vull dir que quan jo vaig llegir la moció i pensar, ostres, poder hi ha algun estudi abans, i quan veus que l'estudi del 2016, jo em pensava que seria un estudi de fa anys. Clar, per tant, és molt actual. Per tant, si mirant aquest estudi, que a més deu estar ben fet, doncs si hi ha unes accions que poder, comencem per aquestes, que a més són més barates i més segurament i més fàcils de fer, doncs comencem per aquí i evidentment parlant amb els veïns a veure què els hi sembla. A més el barri de Montolivet és un barri que el fan servir bàsicament els veïns, vull dir que tu no vas a voltar per allà dalt, i els veïns mateixos són els que deixen els cotxes davant de la porta, per tant s'hauria de parlar amb els veïns i s'hauria de fer això, però si ja hi ha un estudi fet s'ha d'anar cap aquí, no a mirar uns pàrquings de l'Alsamora. Bueno, doncs per això, per tant ens abstindrem bàsicament perquè surti el tema aquí, vale? Ai, vale. Perdoneu, eh? S'abstindrem aquí, tot. Gràcies. Senyor Mitjà, endavant. Bé, gràcies, senyor alcalde. Nosaltres també ens abstindrem davant d'aquesta moció perquè estem molt d'acord també amb els plantejaments que han fet els companys de la CUP. Ja hi ha un estudi fet, pensem que sí que és necessari regular en certa manera l'aparcament de la zona de Montolivet. Evidentment, la societat actual ens ha portat, a diferència dels anys 50, que totes les famílies tinguin més d'un vehicle o tres o fins i tot moltes famílies, a saber quants, i evidentment això ens comporta doncs, que a l'hora de deixar el vehicle no sabíem de què fer-ne. No? Evidentment, pensem que sí, que val la pena doncs, intentar regular en certa manera aquest aparcament d'allà. Evidentment, si hi ha un estudi, hi ha el ventil els estudis fets, doncs potser val la pena, doncs potser que apliquem una mica doncs, o que ja es demana amb aquests estudis, no? I evidentment ens abstindrem doncs, davant d'aquesta moció. Senyor Josep Gelis, endavant. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres votarem a favor de la moció aquesta, no, perquè no veiem que hi hagi cap contradicció a el que demana la moció amb el pla de mobilitat actual que hi ha en aquest sentit, per dos motius. Un, en aquest moment, com vostè diu, estem parlant amb l'empresa i de fet ja hem fet alguna acció i hem aprovat un pla de millora urbana al respecte de tot el que és com seran les edificacions sobre el terreny. I això doncs, des d'aquest punt de vista es va arribar a un acord perquè en fer menys edificis i més sessions de zones verdes per l'Ajuntament. Per altra banda, el propi constructor ja té la intenció de fer aparcaments en aquesta zona i en les properes trobades que hem de tenir amb ells es parlarà de com, quants i de quina manera han de ser aquests aparcaments i tots els moviments que hi ha d'haver allà. I sí que farà falta necessàriament un estudi de mobilitat de la zona en funció del tipus de comerços que ells pensin que podran anar a la planta baixa d'aquests pisos i en funció també de la quantitat d'aparcaments que ells hi vulguin fer, també en funció del que permeti el POM. Per tant, sí que està bé que això es parli, que s'arribi a un acord i que es vegi de que no empitjorem la mobilitat, perquè certament en el moment en què vas fer l'estudi del 2016 que parlàvem abans, doncs això no es va tenir en compte. Per altra banda, si ja tenen previst ells fer aparcaments, vull dir que els veïns de Montolivet els podran comprar, utilitzar o en funció del tipus d'aparcament que es vulgui fer allà, faran el que més els hi convingui i per tant, si és de moto propi que ho volen fer, no cal més coses aquí, sinó que ells els posaran a la venda. En tot cas es pot arribar a acords que donin una certa preferència amb alguns veïns més propers o coses d'aquest tipus, però això s'haurà de parlar en el seu moment. I en quant a la forma legal, serà la forma legal que permeti el POM, no podrem fer cap cosa diferent al que permet el POM i el que permet l'edificabilitat i la possibilitat d'aparcament en aquella zona. Per tant, dintre aquests paràmetres
paràmetres, sí que parlarem amb ells i ho veurem. El tema ascensor, em penso que vostè feia referència aquí, això es podrà parlar, però des del punt de vista tècnic de la casa, en fi, sembla que pot ser un pèl complicat, però tot, tot es pot parlar. Com que no ho ha dit ningú, hauré de dir-ho jo. Si amb 124.000 euros som capaços de fer plataforma única, no sé, l'estudi el desconec, de fer plataforma única, que és un gran projecte que fa molt de temps que se'n parla i que s'està mirant, de fer plataforma única a tot el barri de Montolivet, que vol dir reasfaltar només els carrers principals, diguem així, per fer una plataforma única, que és un gran projecte que s'ha de fer, val molts més diners i haurem de veure com ho podem anar encaixant, perquè és el que s'ha de fer, a part de que si has de reasfaltar el carrer és el moment probablement de canviar tot l'enllumenat, que també és un altre projecte que necessita en aquests moments doncs, tot el barri de Montolivet, i que la regidora de la Montse Torres ja hi està parlant també amb els veïns per veure com fer-ho, però amb 124.000 euros arribarem, potser si ho diu l'estudi, però arribarem molt poc a la que ens hi posem, ho hem de fer amb la mateixa filosofia que hem fet altres obres, ho hem de fer-ho ben fet, probablement hi deu haver, no sé si deu haver-hi problemes de clavegram o que sigui, bueno, s'ha de mirar ben fet, és un projecte que crec que està bé que el tinguem present, i a veure doncs, si esperant que el govern de la Generalitat tingui pressupostos i que el POSC es pugui tornar-se a posar en marxa aquest pla únic d'obres i serveis que portem diversos anys, que s'utilitzaven per aquestes coses i que portem diversos anys en què no hem pogut actuar. Hi havia el barri de Bonavista on també hi havia, hi era necessària una actuació de millora, perdó, les Planotes, sí, no era Bonavista, era les Planotes. També feia falta una actuació d'aquestes de millora. Amb 124.000 euros no, vull dir, hauríem d'afegir un zero segurament. I m'ho acabo d'inventar, eh? No en tinc ni idea, però val molts diners, eh? Vinga, senyora Anna... Senyor, espera, no. Perdó, sí, no, perdó. Ja estava massa despistat. Senyor Guix, endavant. Bé, senyor alcalde, doncs, en tot cas, per contestar cada portaveu el que més o menys ha comentat, en tot cas estem d'acord, senyor García, que hi ha d'haver-hi també amb aquest estudi tècnic l'estudi econòmic i, per tant, com parles amb els veïns, se'ls ha de dir més o menys quins paràmetres econòmics podria arribar a costar aquests pàrquings. No tinc massa l'extensió de la CUP i d'Esquerra en aquest sentit, perquè el que demanem nosaltres únicament és un estudi, és dir, és un estudi que pot aportar coses positives per a la ciutat, en tot cas si aquest estudi diu que no cal fer-ne perquè a més els veïns no els interessa, etcètera, etcètera, doncs es queda sobre la taula i no cal parlar-ne més. El que passa que sí que és important que aquests moments és el moment que s'ha de fer, és dir, és com el túnel aquest que vam fer entre el Filalet i la plaça del teatre, no? Si no el fèiem ara ja no el podíem fer, perquè hem fet al final nou a sobre i per tant ja no el podíem fer, no? Ho era molt complicat de fer-lo. Ara, en aquests moments, el solar està per edificar i per tant doncs, s'han de començar a fer projectes, plànols, etc. I per tant seria el moment de dir, escolta'm, hi ha possibilitats que hi hagi gent de Sant Pere Màrtir, de Montolivet, que volen aparcament soterrat allà en aquell edifici. Sí. El que passa que després veia, jo també aquí proposàvem, també nosaltres, que seria interessant que hi hagués aquest ascensor que es pogués sortir directament a la ronda Montolivet, perquè la gent ja tingui accés directament a les cases. No? Però, en tot cas, doncs, una mica és aquesta la idea que ens portava la moció sobre la taula i també hem coincidit amb el que deia el portaveu del PDeCAT, el senyor Gelis, doncs, en aquest sentit. Per tant, no hi ha res més a dir. Molt bé, un comentari afegit. Entenc que l'hem de posar a la votació, per tant, vots a favor. Vots en contra, abstencions. Molt bé, i la moció doncs, quedaria aprovada i entrem...